de Figueres, he estat 3 hores de Figueres a Girona. No, no hi són, però van llogar l'autopista, van arrencar els creus de l'Ambrida, no hi ha valles. Diuen que aquesta nit potser deixin passar un carrer. Ha de tornar a fer-ho. I... Sí, sí, va plantar un pati d'un pi de l'Ambrida al Lluís de l'Ambrida. Arribes a l'Ambrida, que firmes tu, per fer. I després, que jo primer cosa que he pintat a Barcelona, al voltant de Vilafranca, he passat Vilafranca, un camí a la volcana, allà a fer les classes, i he anat a arribat aquí, no portava llibres, això està. En aquesta distància, sense així se pot dir. Sí, sí. Escolti, que aquí el GPS en diu que passi allà un senyor de prohibir. Diu, és que no es pot passar a la barri bé. Ah, molt bé. Sí, sí. Així és? Sí, és que no em sentíeu la meva veu natural, eh? No la valoreu, jo. Quina pena, quin drama. Jo també pots parlar natural, eh? No som gaire gent. Si vol que col·labori en este mes, li poso un micro i l'alarme. Si vol que parli en este mes, no sé. Una vegada disculpat... Ara t'ho has apuntat la càmera, tu? Ah! Ara per l'ençana... L'ençana i com per l'ençana. No puc passar, Tarragona. L'agenda cultural de Tarragona. El diari de Tarragona. El diari de Tarragona, també. L'agenda del diari de Tarragona. I vosaltres espereu... O sigui, coneixeu Orlan Furiós? No. No sabeu res? No. Però no el conec, eh? Llavors, coneixeu pel pròxim dia, pel proper dia, el 14, que tornaré i ja tindré l'experiència. Heu pensat mai, no us heu estranyat mai? Això és la del dia 14, eh? Ja si no, després no em desviu més. Heu pensat mai que s'assembla molt Tarragó i Aragó? Que curiós, no? Tarragó i Aragó. Tarragó i Aragó. S'assembla, de nom? I per què penseu que s'assembla? Podria ser el regne de Tarragona? En comptes del regne d'Aragó? O la corona de Tarragona. No ho he sentit mai. Tarragona ve de la Tàrrega, no? No, per això... Per això us faré la presentació aquesta, que diguem si així es porti la colla. Ja, que es posarà aquí, anem a la boca. Què, ja es pot? Sí, sí, ja t'estic gravant, ja. Va. Bé. Jo, un dia em va picar un mosquit, em va posar un virus que es diu llegir llibres antics de fa 500 anys o més. I llegint el Quixot em vaig ensopegar amb un llibre que en el batxillerat, en el batxillerat, el batxillerat que jo feia, de lletres, una línia deia de la literatura universal o europea, a Itàlia, un tal Ariosto va fer Orlan Furiós. I no diguem res més. Al cap de 30 anys, una cosa així, jo estava llegint el Quixot i començo a trobar notes. Diu, aquesta escena està connectada amb Orlan Furiós. Aquesta escena està connectada amb Orlan Furiós. Aquesta escena està connectada o bé ella, o és una burla d'una escena d'Orlan Furiós. I bé, com vaig decidir que cada vegada que em sortís un llibre en el
Bishop, vaig llegir. Tot molt ho recomano, eh? Com no tingueu molt de temps, és un per acabar vaig. I vaig llegir, per la curiós que són, com qui diu, 40 o 50 mil versos amb els afegits que té. O sigui, penseu que el meu llit són 2.700. Aquests són, quasi, entre sumant tot, uns 50.000. I vaig dir, mira, el treball que estàs fent del Quixot, doncs pares un o dos mesos i et llegeixen aquest llibre així, dos volums. Dos mesos. Bé, va acabar quatre mesos. Ostres, aquí trobo que quan un any que un any, dos anys, quatre anys, deu anys, 17 anys, estudiant o no. Què va passar amb Burlat Furiós? És un llibre que Voltaire, el que va fer la Revolució Francesa, un dels pares de la Revolució Francesa, tot i semblar un còmic de cavallers que van a cavall i tenen una espasa embruixada i que era una bruixa i els diu no sé què, aquell senyor que va pensar el món modern el tenia de llibre de butxaca i en qualsevol moment el llegia. I vaig dir, quina gràcia, per què aquesta persona tan important llegeix còmics? És que no eren còmics, hi havia una altra cosa. Arriba un moment que començo a prendre notes i em surt un llibre que aquest senyor porta el volum número 2, són 5 volums, 2.400 pàgines, que hi ha la traducció mot per mot. Imagineu-vos el que ara us diré. Traducció mot per mot. Hola, hola, bon giorno, bon dia, la matina pel matí. Questa cosa, aquesta cosa, és molt bella, és molt vella, posat així. El català manté l'estructura mètrica, el tecassíl·lab i la rima. Conclusió. Això no pot ser durant 50.000 versos, això no pot ser. Els van escriure en italià i en català simultàniament. I si no li sortia bé en un, modificaven l'altre. I si aquest sortia bé, era una cosa molt interessant. Però en aquest no quadrava, s'havia de modificar perquè quadrés en els dos. Només en van publicar un, italià. I jo he estat aquests 17 anys retrobant que aquí podeu dir en comptes de Della era Del, o alguna cosa així. Trobant el co-original escrit simultàniament amb l'original, o sigui, dos originals. Què és Orlando Furioso? L'obra mestra del Renaixement italià en literatura. O sigui, el Miquel Àngel, Leonardo da Vinci, de la literatura italiana, és Orlando Furioso. I et demanes com és que a Espanya no ni tan sols saben que existeixi, si no agafes un professor de literatura o un estudiós del Renaixement. Ningú no sap això. Però més greu encara, Orlando, és Roldán, Rotllà. On comença el llibre aquest? A Roncesvalls. O sigui, passa tot. El que seria, el que ara alguns em volen dir, que jo dic, ens esteu forçant molt, Corona d'Aragó, i que jo diria Tarragó. Això us ho diré a la propera. Les fetes que passen a dins d'aquí, o passen a Occitània, a Arles, a la Gascònia, al cim del Pirineus, a Barcelona, a Tarragona, a l'Ebre, a València, a Xàtiva. O sigui, un llibre, imagineu-vos, que el Romà i Julieta, en comptes de passar a Verona, passés a Tarragona.
vindrien turistes de tot el món a veure el balcó de Romeu i Julieta. I aquí no ho coneixem. És que aquí passen coses d'aquest llibre. I en el Quixot passen coses a Barcelona i no es diu. Perquè a mig Quixot passa a Catalunya i a Barcelona. No passa allà a la Manxa. Comencem a mirar les coses perquè ens expliquen coses rares que contradiuen el que diu el llibre, tant un com l'altre. Llavors dius, com és que una continuació de la cançó de Rotllà, que les principals escenes van del Ròdam fins a València, aquí no, ningú no tenia idea. Jo un dia estava dinant a Arles i teníeu, com aquí aquesta pantalla, una estàtua molt maca, d'aquestes del segle XIX, i me la miro i el senyor de la taula del costat diu, els coneixes? Dic, no els conec. Són Abraham de Manta i el Roger. I no els conec. Ui, això és de l'Orlando Furioso. O sigui, a Arles, a la plaça principal, tenen un monument. Des de fa 150 o 200 anys. I llavors, segur que no tenen ni un carrer dedicat, perquè si el tenen, pues, ja rectifico. Per què Espanya no vol ni sentir parlar d'Orlando Furioso? Hi ha un lloc d'Orlando Furioso que diu, parlant de la conquesta d'Amèrica, veig les Índies, Aragó, sotmeses. Tot està dient que Mèxic, l'Oro Cortés i tot això no és de Castella, és d'Aragó. I ja us he dit abans que Aragó és una forma moderna de dir Tarragona. Perquè Tarragona és l'antiga Tarraco, Tarraconensis, i va des d'Almeria fins al Porto. Tot el que passa en aquest territori és Tarragona. Això no us ho explicaré la setmana d'aquí dues setmanes. I, clar, dius, si a Espanya doncs, passa això, estaran molt contents a tot Espanya. No, els castellans no volen donar cap mèrit ni cap cosa de donar alegria a Catalunya. Així és de senzill. És que no trobes altra explicació, per molt que t'hi esforcis. Llavors dius, aquest llibre parla de Tarragona. Sí. Orlando, el protagonista, el gran cavaller, o sigui, l'Orlando, són Orlando de Florida? Sí. Doncs és per aquest llibre, és aquest cavaller. Doncs Orlando és a la platja de Tarragona i es troba la seva dama, que s'han perdut i ja ni reconeixen, i tenen una escena, que ara l'explicaré, i ella fuig. I ell es queda al cavall d'ella, se'n va corrents cap a l'Ebre, cap a Tortosa o a Amposta, cavall se li mor, i llavors el creuar l'Ebre és una altra escena memorable, que si estigués a Robin Hood o estigués en una obra no maleïda, seria cada 10 anys seria una pel·lícula que sortiria aquesta escena. Llavors, jo ara us he explicat la sinopsis, el que podeu trobar llegint el llibre sense cap comentari. Anem a veure en profunditat, després de 17 anys d'estudiar-ho, què hi he trobat. Aquest llibre, a part de tenir l'exactitud en la versió catalana i italiana, té una altra cosa, que és el motiu real pel que es va fer el llibre. Cada personatge tapa un personatge real. Si ara us diguessin que un rajau d'una hòstia va enviar
un puig de vall a un camp de cols, què entendríeu? Que en Puigdemont a sort va haver d'anar a Bèlgica, a Brussel·les, la ciutat de l'alcohol de Brussel·les, per l'agressió que va fer Espanya contra el que ells veien. Va, podem estar d'acord? Doncs fa 500 anys hi havia gent que es dedicava a dir, ja ha passat això, doncs ho fico aquí, com que la censura m'atacarà, ho fico que només 4 avisats ho puguin entendre, però que d'aquí 500 anys algú potser ho podrà explicar. Si és que nosaltres, a dins de la nostra associació secreta, la nostra maçoneria, a dins de la nostra dinastia política o dins del nostre partit polític, no ho conservem. Però esclar, han passat 500 anys i no ho han fet. I això potser s'ha perdut. Però mira, em va tocar a mi aquesta feina ingrata de no pots parar fins que no ho trobis. Llavors, què és el que passa? Portland és color. Angèlica, la seva dama, és Amèrica. En el Quixot hi ha una escena a la Serra Morena que diu que van per la muntanya i troben un equip, un ase mort de fa molt de temps. Estic parlant del Quixot, que és 90 anys després, però que és el fill directe que així inclou les escenes i les actualitza. Abans d'aquesta escena dels cavalls morts, després veureu per què es posa els cavalls morts, hi ha una escena en què l'infame Don Fernando, que rei havia tingut algun rei que es digués Ferran? Ferran II, que diuen el catòlic, li diu l'infame Don Fernando. I el primer d'Antequera. Ells no usen mai Antequera. No era d'Antequera, era de Farsa d'Olí. Ja, els que en diuen Trastàmara, que diuen Trastàmara, no usen mai el nom Trastàmara, sempre usen el nom d'Aragó. Per tant, se'ls ha de dir Aragó. Com a molt segon casal d'Aragó, o tercer casal d'Aragó, segons els càlculs que es facin. Però ells no firmen mai com a Trastàmaras. Mai de la vida. En canvi, la universitat, que és molt puntillosa a l'hora que diguis Catalunya i Aragó, perquè això no hi ha cap document d'aquella època que ho digui, diu Trastàmaras, els senyors que sempre firmen Aragó. I Aragó, ja s'ha dit, és la forma moderna de Tarragona. De Tarragó, a part d'un d'aquí. Què és el que ha passat abans? Que en una escena surt aquell senyor que està amagat en unes cortines i veu que aquell li roba l'Ostinda. L'Ostinda, Lux Índia. I se'n va desesperat a plorar a la muntanya amb un cavall, corre, va. I el cavall al final se li mora perquè no li donen menjar ni res. Val, molt bé. O sigui, perquè el personatge d'aquí, el Cardenio, ha perdut la seva Lucinda, o Luxíndia, surt desesperat i mata un cavall. Val. En aquí, en el Volant Furiós, quan Colom veu que no recuperarà Amèrica, que se la queda Carles I, que està posat com va venir 16 anys, encara era mec, no s'afaitava, per un jove, molt jovenet, adolescent, imberb, o sigui, mec, que Amèrica s'ha enamorat d'ell, ell no vol saber res de Colom. Si ho està dient, en Colom, que es pensava que quan morís Ferran el Catòlic, aliat amb els que venien de Flandes de Carles I, recuperaria Amèrica, veu que Carles I se li queda i la gent està d'acord. Sí,
Això és molt important, perquè t'està explicant la veritat històrica. Llavors, què fan? Aquest, Carles I, amb la seva enamoradíssima Amèrica, se'n van a l'arena de Barcelona i són reconeguts. I llavors diuen, i ara pensen tornar a la Índia, ja sabeu que les Índies és Amèrica, des de Barcelona o Tarragona, ho diu així, a bord d'audaces naus catalanes. És a dir, que els navegants que anaven a Amèrica eren catalans, els més audaços. Que allà a Sevilla hi ha pares, tot això, res de res. I llavors diu, ara fem un salt i tornarem a parlar d'un altre tema i ja tornarem a aquest. I quan torna a enganxar aquest tema, diu, ja Colom s'ha tornat boig, mentrestant, quan ha vist que no recuperaria i que, o sigui, va omplir i veu guixades que ha fet Carles I a Amèrica, l'estima tant, i va a l'hostal i veu en aquest llit, i ha fet tantes repassades a Amèrica, i ella està dormint en aquest llit, i al final explota i no pot més, i s'arrenca les armadures i deixa anar el cavall, i li ve una explosió d'ira. Es torna boig. Orlando Furioso. Pazzo. Boig. Foll. I què passa en aquest moment? Que diu, comença a arrencar arbres. És molt, molt grotesc. Agafa un arbre. Oh, oh. Va a una casa i li preta cops així i la tira a terra. Diu, agafa un bou i li trenca el coll. Per la ràbia exageradíssima que té. Llavors, diu, i se'n va, està allò, per Occitània, la zona del Roden, i se'n va, i en el vessant entre Espanya, entre França, perdó, i què us creieu que posa a la frontera entre França i l'altre costat, en venir cap aquí, i Tarracón, i Catalunya, és Tarracón. I a Espanya, potser tot és Tarracón. Es troba dos traginers, que veu aquesta roja i diuen, ei tu, aparta't i passa a tirar pedres, que no et volem, que tu t'ho faràs molt més barat. Agafa l'asa, li fa unes voltes així, i l'emplasta a una muntanya a 5 quilòmetres. Agafa un dels nanos aquells, veu això, i es tira pel precipici que era penjat allà amb un arbre, jo, la típica escena aquella del que està penjat en un precipici, doncs el trobem aquí. I amb un altre l'agafa, el porteix per la unitat, i també el tira i va a parar al mig del mar. A la frontera, cal suposar que en aquella època el Rosselló era a Catalunya, o sigui, a les Corberes, a sobre de Torpinyà. Va ser això. I ja apareix Colom, brut, currat, dement, furiós, que tothom corria quan el veia, a la platja de Tarragona. Perquè quines són les dues capitals d'Espanya, de, que diuen Aragó, de Catalunya, Barcelona i Tarragona. I què fan, llavors? Doncs assalta en Jani Calcín Colom des de Tarragona, ha fallat a Barcelona, des de Tarragona, intenta recuperar Amèrica, no pot, però agafa el cavall jo dic que és el portant, el que dona poder als cavallers i a la cavalleria. I si tu tens un asinet, doncs vas a buit pingó. I si tu tens un destrer, vas amb un Ferrari. I si tu tens un altre, o sigui, segons la teva posició social, et descriuen el cavall que porta. O si tu portes un Ferrari o si tu portes un Twingo. Doncs agafa el cavall que portava Amèrica, o sigui que en Colom recupera el poder d'Amèrica, però no és volgut a Amèrica.
Això que t'està dient. O la gent que maneja Amèrica no interessa perquè no vol que s'esclavitzi els indis, vol tenir sistemes més o menys l'ideal que hi ha hagut aquí durant la Guerra Civil, que ja els que s'han posat allà s'han fet molt poderosos i ja no ho volen. I comença, diu, boig i sense pensar res, a pagar el cavall perquè corri i se'n va cap a l'Ebre a travessar un gran riu. Però el cavall se li mor perquè no li va menjar. O sigui que en totes aquestes operacions Colom torna a perdre el poder d'Amèrica. Arriba a un punt que potser us sona a alguns, que el cavall es mor, el Colom és al carrer a sobre. Ah, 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 quina cosa més grotesca, quina imaginació, quina cosa més ridícula. Sí, en Colom està traginant un poder mort. Som en el segon cavall, perquè ja us he explicat un abans, en el Quixot, aquest és el segon. I quan arriba a l'Ebre, el deixa, travessa el riu, troba un pagès allà que anava amb un cavall i li diu, mira, te dono el meu cavall que es mor a l'altre costat de la riba i tu me dones el meu. Ah, home, tu aquí estàs boig. Ah, sí, sí, me l'has donat. Pam, garrotades. L'agafa i el parteix en dos. I continua cap a València fent aquestes coses demencials. Què pot ser? Seria una vallarmonia a València? No m'atreveixo a dir-ho. Però aquí queda. O que et diuen, en Colom no revela els seus, i fa una altra guerra civil com la de l'any 1460, o si que ho fa són les Germanies. Això s'ha d'estudiar i n'hi ha per anys. Llavors, què és el que... O sigui, el que t'està dient és com els Colom van perdre la influència que havien tingut el 1460. Ja a partir del 1500-1510 estan totalment apagats. I la gent no els hi fa cas. I hauríem de tenir en compte que en la continuació pòstuma, que són els cinc anys que es fan cap allà al 1550-60, hi ha un punt que el marit de la Lucrecia Borgia, que és la que va escriure el llibre aquest, diu que passa... Ell és descendent del Magnani, el seu avi era el Magnani, de Nàpols, s'ha de fons part, no? I ell doncs diu, escolta, jo també puc ser rei de Nàpols, i fins i tot de Catalunya. Llavors passa per davant, navegant per davant de Barcelona, i què et diu? Passa per davant de la ciutat que va fundar els púnics, però que és la terra dels gots i dels alans, Catalunya és la Gòtia, i se sent un clamor, que jo tinc molts partidaris a Barcelona, i després passa per davant de Tarragona, i passa el mateix. Això no ens ho explica. Clar, Espanya no vol que sapiguem res d'aquest llibre. Perquè no només és el que passa a Tarragona, hi ha moltes més altres coses. I llavors hem de tenir en compte que el llibre aquest transmet nítidament que hi ha Catalunya, que és la Gòtia, que hi ha Barcelona, que hi ha Tarragona, i que fins i tot es podria dir que no parlen mai de Castella, ni d'Isabel II, de Castella. Hi ha un moment, en un duel d'aquests que feien els cavallers a cavall,
que a la tribuna hi havia la reina de Castella. O sigui, fica com una dama de la cort que va veure un espectacle. Totes les coses les fa Ferran Solà. Si Castella, en aquesta època, ens expliquin el que ens expliquin, és una extensió de Catalunya. I tu estàs dient, des d'Itàlia, la família pontifícia dels Borja, que Ferran II a Itàlia els ha exterminat, els ha perseguit i els ha deixat a nivell de terra. La Lucrècia se'n salva perquè és la consort de Ferrara, de Mòdena, de Reggio Emilia, i que és un estat molt potent i molt ric del renaixement italià. I ella fa que es faci aquest llibre, si és que no hi escriu ella, podria veure almenys la part en català qui la fa. I tenim que és la venjança dels Borja, o sigui, l'Orlan Furiós és la venjança dels Borja contra Ferran II. I potser, quan no s'ha fet tant, perquè això s'acaba el 1516, contra Carles I. Hi ha en el cant d'Andrònica, que és un afegit del 1521, diguem que tots els grans fets que han passat i que no són en l'Orlan Furiós els inclouen. Te començo per dir, que us he dit abans, jo trobo que és bàsic, que és la raó de que Espanya no es vulgui saber res d'aquest llibre. Està parlant de que fan una volta al món, que es fa en aquella època, segurament des de Barcelona. Diu, veig les Índies, Aragó, sorpreses, és que ens hem de mentalitzar. Diu, veig Carles I de la sang d'Àustria, perquè el seu pare és un Àustria, se'n fa dir pel Formós. I de quina sang és per la part de Joana la Boja? Per la Boja, o de Castella, no? I la sang de Aragó és un Tarragó. Carles I és un Àustria-Tarragó. No és una Àustria Castella, que diuen aquí. I veig les invencibles ensenyes tremolant de pells al vent, pensant mils d'oponents i civilitzacions senceres amb els seus grans capitans. I un any que Cortés havia conquerit Mèxic. Cortés, al servei d'Aragó, no de Castella, fa la conquesta de Mèxic. Això, calleu, que se n'enteraran, que els tenim enganyats. Sabeu que en l'escut personal del Cortés hi ha les quatre barres. Qual vol dir que és de la casa reial d'aquí. És un Tarragó. Així és de senzill. Que estan buscant, aviam, que a Extremadura, que van a Salamanca, que tenien unes los marilles... No, no, no. És una persona d'una casa reial. És un cosí de Carles I per la part hispànica dels Tarragó. I, clar, els cosins diuen, val, vosaltres podíem haver estat res d'aquí i t'hem donat l'acord, t'hem donat la corona, a canvi de què? Doncs bé, agafes, et muntes un exèrcit, això un hidalgo ho podia fer, t'agafes unes naus i aquell regne que hi ha allà el conquereixes. I jo no et faré la punyeta, però jo seré el rei. I tu seràs el duc, el virrei, el no sé què, que després que diu, no, això és tot per la corona i punt. Però, si poses el Cortès, què diuen tots els llibres? Que Pissarra era posició. O sigui que el que va conquerir el Perú i els Inques també era de Tarragó. Automàticament. I llavors, per tant, l'explicació aquella de
a la conquesta de Xile, que hi havia els araucanos, que caldria llegir amb atenció, amb aquesta lupa que jo l'he llegit en aquest. I què et diu d'aquest? Per ser el senyor Ercilla Güell. Ercilla Güell. Ho feu Ercilla, ara aquí perquè no disposo de pissarra. Ercilla, pots posar amb les lletres d'allà, per comprovar qui era Erin. Diu, no, Ercilla o Erin? No. Erin s'ha de dir Ercilla. Confusió, quan els catalans surten de Catalunya i van a Amèrica, van a Itàlia, que sigui, els hi canvien el nom. És que no hi ha més. Què vol dir això? Que del 1500 i el 1600 a veure què no van fer els catalans. Quan dic catalans, en sentit ampli. De Tarragona, que incloia Aragó, València, i Balears, també. O sigui, això de països catalans és limitatiu i és contraproduent, perquè ha causat tot el que ha causat a València i tot això. Tots aquests territoris són d'Aragó. I si un altre no té, la trenca, llavors queda d'Aragó. I heu de tenir present que els nivells de lectura, o sigui, jo puc haver trobat molt, jo crec que el que és el nivell de restitució de història, la història que ens han més o menys moltíssim canviat i castellanitzat, translocat, canviat els noms, situa molt les coses al seu lloc. Jo pensava, per exemple, que una sortida com la de Palos, hi ha gent que diu que van sortir de Pals, que està a l'Empordà, que no ho posarien, no ho trobava, durant 10 anys no ho vaig trobar. Més ni tots, potser van considerar que això no era important. Però què passa un dia? Que fent repassos i ja volent ajustar totes les rimes i tots els metres, hi havia una pàgina que se'n resistia. Perquè tot anava, quadrava perfectament, A, B, A, B, una que no anava, A, B, A, B, A, B. Però allà deia una prova en italià que deia Focce. I és així que ens hem de prendre les coses. Focce vol dir boca, sortida, font, origen. És quan deia, de la boca, orlant, passant per l'estret d'Hèrcules, quin és? Gibraltar, va anar a les Índies. Perquè m'ha sortit tot el llibre bé i aquesta síl·laba no hi ha manera. Però com que jo soc d'allà dalt, i quan anava a l'institut, quants anys, no? Ens van enviar, ens van fer una excursió a Empúries. I ens van dir, Roses és una fundació ròdia d'uns ròdies que venien de Marsella. I Empúries és una fundació dels foceus. I aquí es va arreglar tot. Com que no tinguen el cotxe, disculpeu. Era eu, pam, eu, cotxe, Foceu, pam, eu. Va quadrar perfectament el vers. Per tant, aquella paraula del Foce s'havia de posar Foceu, que volia dir traslladat a el que tenien encriptat, que colom sortint de l'origen empordanès d'Empúries, el Foceu, perquè en aquella època la ciutat d'Empúries no estava localitzada, però sabien que era en aquella zona, tres o quatre pobles o molt avall, travessar
travessar l'estret d'Hèrcules, va travessar Gibraltar i va anar a les Índies. La descoberta d'Amèrica es fa des d'Empúries. És que jo no sé de contradir. Estaré allà, això és una xiripa que tens aquí, has al·lucinat. No, no, és així. I aquest llibre té moltes, moltíssimes històries amagades així. Per exemple, l'última, preparant aquesta conferència, per això abans us n'he parlat una mica, vaig veure que cada vegada que el Colom perdia poder, sortia un cavall mort. El cavall representa el poder. Qui té un cavall és un cavaller, és un poderós, pot fer la guerra, pot pensar els altres, li dona estatus. Ja ho he explicat, m'estic repetint. I n'hi arriben a haver tres en aquesta seqüència de cavalls morts. Dos en el Roland i un en el Quixot. O sigui, el Quixot encara són conscients del simbolisme del cavall mort. I això és una manera que, bé, jo amb esoterismes i sumes de paraules estranyes i cabales i tot això no hi entro perquè no és el meu. Però almenys en la part de història, com que jo estic en grups de gent que busquen més enllà del que se'ns deixa saber i que troben contradiccions o mancances, no per acompanyar ningú, però diuen, escolti, és que això d'aquí no s'aguanta, senzillament. Doncs, amb l'ajuda d'això i aquesta lectura, i que quan me despistava i mirava una altra cosa, em venia l'angelet aquell dolent amb el garot i deia, tu, continua llegint això. Doncs, 17 anys ja t'has dit, he pogut tancar això i que no només és això, hi ha històries semblants per València, hi ha històries dels atacs de la Inquisició de Ferran II contra els cristians, o sigui, l'Església Borja et diu que el més malvat que hi ha a la Terra és la Inquisició, que ataca els cristians, per exemple, perquè ho veig ordres del rei, que no hi ha religió ni res, allò és política. El rei ha dit que vol això així i s'ha de fer així, i el que no ho digui heretja perquè ho diu el rei, no perquè ho digui el papa. Està parlant així. I aquí, doncs, que som a la ciutat, que a més, una altra de les estafes que ens han fet, és que només es parla de la història des del punt de vista dels militars, dels reis, dels comtes, dels feudals, però és que hi ha una altra branca que està totalment oblidada, ridiculitzada, que no té cap importància, que per exemple t'ha arribat amb el seu dit quin és. Això és l'eclesiàstica. A França, el nom més comú d'un poble és Pont d'Évêque, Pont del Bisbe. O sigui, els bisbats, o els capítols que eren diputacions de les poblacions del bisbat, que no anava pel costat de la guerra, que era el rei, sinó pel costat assistencial i social, que eren els parlaments o les diputacions protegides sota la creu. Això s'ha de revaloritzar i tal com van els polítics, doncs no els poso que em creguin abans d'arribar a casa. Doncs, hi ha, en el fons, una defensa de que la Inquisició no és de l'Iglesia, és dels feudals, i que si Barcelona és la capital política del Principat de Catalunya i del que estigui associat, Tarragona és la capital eclesiàstica. Això és el que us explicaré el dia 14. I que no és un fet menor. O sigui, un bisbat, un arcabisbat, o segons quin tipus de abadies, etc.,
tenen una transcendència com països actuals més importants que Luxemburg o que Bèlgica avui en dia dins d'Europa. I això s'ha volgut esborrar. I no s'entén res si no es fa això. I l'arcabisbat de Tarragona incluïa Burgos, incluïa el País Basc, incluïa Castelló. Això el 1500. Però abans anava que més de mitja Espanya era Tarragona. I caldria veure la influència eclesiàstica de Tarragona a tot Espanya. Perquè dius, no, és que León no tenia res, vale, però tots aquells capellans que hi havia a León, de qui depenien? De Tarragona. No, és que hi havia Santiago. Santiago depenia de Tarragona. Llavors, clar, surt una altra cosa, una altra foto. Ens van tornar a clavar. I no sé si ho faig molt pesat, i no res, portem una hora més o menys. Voleu més? És que ets sent que anàvem. Voleu més? Voleu posar alguna qüestió? Teniu alguna cosa per demanar? Ja us dic, estem aparcats malament. Ens ha dit que no podíem ni entrar amb el cotxe aquí. No pot fer res, està... i a més amb les peces m'he deixat les notes allà, o sigui que tot aquí, allà, segur que em deixo alguna cosa. En fi, us invito a veure si trobeu alguna cosa que no pugui contestar, per exemple. Si us plau, no, eh? Realment és un assumpte important, el que estàs dient. És retornar als orígens i això ho hem de fer. És la feina que tenim els catalans de tornar als orígens. Gràcies. És que a vegades hi ha gent que tenen poèmica i que fins i tot perquè hem dit alguna cosa es dediquen llibres, medalles, oh, ja porto una o dos que em piquen a la màquina de patir i no se n'adonen que el seu país vençut el 1714 i s'hi ha censurat des del 1500. Si us hem dit alguna cosa, si diguem una cosa, és que encara en queden 50 que no hem dit. Perquè hem trobat, per exemple, el tema d'en Colom, que era de Barcelona, que a l'Hernán Furiós és el Colom. I només sentem si en Colom és català. Ara que diuen que en Colom és un líder polític català, l'entens. És que així és de senzill. Clar, després et diu, en Cortés també ho era. I Carles I, Joan el de Boja, és un d'Aragó, no era una castella. La gent deia, no, és que Ferran el Catòlic ha de ser el seu pare i com que és un d'Aragó ha de ser Aragó. No, no, que van acordar que seria una castella. Llavors, la reina d'Anglaterra, Catalina d'Aragó, també és germana, no? Llavors, per què ens diuen, per què no ens poden dir que els Aragó són els reis de Castella? O sigui, des que Ferran el Catòlic es casa amb Isabel, fins que mor Joan el de Boja, i això són 90 anys, la dinastia regnant a Castella són els Tarragona. Què és així? Llavors, qui té més interès a no dir Tarragona? Els Tarragona. Perquè com que volen estar en altres territoris que es poden molestar, doncs treuen els catalans del mig. I com que els catalans som uns incordis, que pensem en llibertat, en democràcia, en drets i tot això, i allà volen mando y ordeno, doncs ho acabem d'esborrar.
No sé, potser anem a sopar. Dubtes. Ja us dic, la que... jo que crec que serà més forta és el dia 14, perquè hi ha una reivindicació de Tarragona que serà espectacular. I el llibre aquest... Va, doncs vinga, deixa'm-te, si la gent ja se'n va. No, el 14. Ah, va, va. De viatge. Doncs... Bueno, hi ha un tema, si vols, deixa'm fer un petit comentari. Perquè ho vaig descobrir fa un mes, escaig, a l'Ivan. Tot això va començar per un tarragonès que es deia Jeroni Girava, un enginyer de Carles V, que un enginyer industrial amic meu, el Llaurador, el va identificar, va trobar una seva obra, que és la traducció de l'Odoncio Firé, una obra de geometria i matemàtiques, i al començament posa el tarragonès Jeroni Girava. Llavors està tachat tarragonès i li posen una A majúscula, converteixen la T en una A majúscula molt més grossa i posen aragonès. O sigui, ho va denunciar, ho va veure l'Ivan, i em va dir, ostres, si ho han fet amb l'adjectiu, no ho poden haver fet amb el substantiu, o sigui, l'enginyer aragonès, tarragonès, i va començar a buscar i va trobar... La més important, que ell la cita i no la dona, perquè m'hi he passat pràcticament 7 o 8 anys buscant-la. Diu, l'Ebrixa, fos d'origen contacte català o no ho fos, l'Ebrixa és l'autor de la gramàtica de la llengua castellana i, curiosament, d'una gramàtica, una traducció de la gramàtica de l'alemany al català. Això també hi va participar. És curiós que el primer llibre que tenim, el primer diccionari, és del 1512 o una cosa així, està supervisat per el Nebrija. O sigui que el Nebrija sabia català. Però bé, diu, posarem aquí que hi ha molta gent que diu que Aragó ve del riu Aragón, que ve d'ara... És la del dia 14, això. El què? Ah, que és del proper dia? No, però... Aquesta petita notícia que vull donar diu, mireu que en el llibre de l'Ebrija sobre la història dels Reis Catòlics hi apareix. M'he passat 7 anys buscant-ho, això. I no hi és. Perquè diu... Història de los Reyes Católicos. Història de los Reyes Católicos, en castellà, la va fer el net del Nebrija. És un Nebrija, però és el net. I és el Fernando del Pulgar, conjuntament amb el net del Nebrija, que tradueixen l'obra del seu avi, que era... Regnorum Catalorum... Tot en llatí, esclar. Em va costar molt, però vaig trobar l'obra del Nebrija en llatí. I això que diu el... a l'Ivan, i és exactament, o sigui, diu això que no vol que expliqui allò, però bueno, diu Aragó ve de Tarragona, i això diu el Nebrija en la seva obra. Però curiosament, quan el seu net tradueix l'obra al castellà, tot això ho suprimeixen. O sigui, agafeu l'obra que cita l'Ivan, que és l'Estudio de los Reyes Católicos, i això no hi és, no hi és, o sigui que els Ivan... Ho van canviar. Aquesta te fa nosa. O sigui que deu ser important ja que quan ho fan per Felip II, o sigui, de fet, Fernando del Pulgar ho fa per ordre de Felip II i fa, teòricament, la traducció de l'obra del Nebrija i posa com a coautor el Nebrija Júnior, el net, i tot això que parla d'Aragó, això que us explicarà ell, no hi és, per tant, hi ha hagut un interès en amagar-ho. I això és important. Llavors ja l'Ivan va trobar més de 200 referències
d'això que diem, no? De que Aragó ve de Tarragona. Aragó, Tarragona, Aragó, Tarragona, tot això, vull dir que ja us ho explicaré el proper dia. Però el més important que és el Nebrija, que és el primer que, bueno, el que tenim registrat més antic que ho diu i que és una persona de molta autoritat, que és l'autor de la gramàtica de la llengua castellana, castellana, fet a Salamanca, que parli d'això, d'aquest entorn. I llavors els que venen darrere diuen, no, no, Nebrija no tenia raó, no, no. De fet, és això que us explicarà en Lluís el proper dia, no? Que Aragonis ve d'Ara i Gonis, perquè Hèrcules, quan va venir a la península Ibèrica, va amb un riu determinat, va muntar un ara, que és un altar, per cremar les ovelles, oferiment als déus, no? Llavors el Ara i Gonis, seria l'altar d'ofrena. Aquesta història no se la creia ningú. Ja, bueno, però de vegades, els que diuen això estan sombats, diu, ve de Tarragona, i ja us explicaré ella l'origen, però que ho diu el Nebrija, i hi ha 200 referències que trobem a l'Ivan, per cert, li va acabar el disc de la terra, i va perdre, i ho va tornar a trobar, vull dir, és una gran tasca, i ja us explicaré ella el proper dia, però només volia dir aquesta censura que van fer el Fernando del Pulgar i el Nebrija net, que es van carregar el lloc on el Nebrija deia que l'origen era a Tarragona. He dit. Va, doncs, si no hi ha cap cosa més, doncs... Bueno, no tenim més preguntes. Que ja sabrem el camí, sabrem que s'ha de venir 4 hores abans. Bueno, que hi ha embussos, que després no trobes aparcament, que no pots aparcar, que no es pot venir un cotxe fins aquí... Que... Ja no haurà paga de tractors, esperem. Oh, esperem, que estan molt animats. Però... Això dels sectors va per llarg. Va per llarg, no? Sí, i el resultat és que no només aquí, també ve a tota Europa. Ara s'estan parlant de que els pagesos no puguin treure aigua dels pous perquè fan molt bé els freàtics. També són. Saps que m'han cremat els diputats vius allà amb una foguera. Sí. Oi. A veure, els pagesos, primerament, són els jardiners del paisatge, la primera cosa. Segona, ens dona el menjar. El bo, no el que volen imprimir en plàstic. Llavors, o sigui...